Empresaris alerten que, tot i els indicadors econòmics, famílies amb feina no arriben a final de mes, en gran part per l'elevat preu de l'habitatge, i han de menester l'ajuda de les entitats col·laboradores dels Rotaris que els fan arribar aquests aliments recaptats. Con una unidad familiar donde probablemente solo trabaja uno de los dos y con un sueldo inferior a los 1.000 euros, ¿cómo puede vivir una familia? ¿No? Esa es la paradoja. Hay más empleo, supuestamente estamos saliendo del hoyo de la crisis, pero resulta que la gente real, pues bueno, sigue teniendo unas carencias importantes.